Seguim, vinga, Son Carrió pegam un vot cap a Muro. Ahir tenim comunicació amb el senyor Rafael Gelabert, és el regidor de Muro. Senyor Gelabert, molt bon dia. Molt bon dia. Què tal, com van les coses per Muro? Bueno, de moment, pareix que bé, el Manco torna a sortir sol, que això també és agradable, la pluja també és necessari, però bueno, bé, preparats ja, sobretot de cara a la Fira de Tardor, ja han començat aquests esdeveniments aquest cap de setmana passat i anem fent. Això l'anava a dir, que el veig ahir que està dia assolellat, no? Que aquí de dins d'aquest estudi nosaltres no som conscients, no? Jo quan he arribat en aquest estudi a primeres hores del matí doncs estava el cel un poc tapat aquí a Palma, però veig que per Muro llueix aquest sol i fa un bon dia. Senyor Gelabert, un parell de cosetes a xerrar de Muro. Aquest cap de setmana que vostès van celebrar aquesta fira, aquest concurs, millor dit, no? Concurs de la carabassa gegant de humidor. Va guanyar una carabassa de 209 quilos. I com se transporta aquesta carabassa i aquest tipus de carabassa? Amb tractor, m'imagino, no? Exacte, s'ha de moure en tractor, a més s'ha de fer ús de torres mecànics, de tres paletes, tot aquest sistema que ens permet que aquestes carabasses acabin a damunt del que és l'escenari on feim la pesada en públic perquè tothom ho pugui veure. 209 quilos, Déu-m'hi-do. I la gent sempre se demanarà, no? Dirà, per això després es pot menjar o només és un tema d'exposició? Entenc que sí, no? Bueno, que són comestibles, no? Sí. Dir-vos que no és més grossa. De fet, el rècord de la carabassa més grossa que s'ha pesat a dins Muro va fer 525 quilos. Vull dir que és la meitat de la que ha pesat més a la història del concurs de carabasses. És comestible? Bueno, és més insípida. És a dir, aquesta carabassa no és tant per consum humà, se pot menjar, evidentment, però és menys saborosa. D'acord? Nosaltres tenim la classe autòctona, que és la carabassa de Muro, Clar. que és més petiteta, i aquesta sí que és més gustosa a l'hora de fer cremes, de fer postres, boques, tot això és més saborosa. Aquesta és més insípida. Només per veure aquestes carabasses, el tamany, la forma que tenen, és un espectacle, perquè, bueno, vostè mos ha dit ara, més de 500 quilos, Déu-m'hi-do. És més del doble de la que ha guanyat enguany, no? Exacte, sí. De fet, també ha pesat un poc menys que l'any passat. L'any passat va fer 324. Vull dir que també són 100 quilos menys i també se nota, però bueno, són carbasses vistoses i grosses. I aquestes que passen després a un museu, les guarden? No, precisament has fet, bueno, nosaltres, com sabeu, la Fira de Tardor, la temàtica nostra és de la carabassa, perquè el poble de Muro sempre està vinculat a la carabassa, i l'any 2007 vaig decidir impulsar, juntament amb Serra de la Jabalí, que és una associació local, tematitzar la Fira de Tardor cap a la carabassa com un signe d'identitat. Clar, la pesada de les carabasses, els concurs de carabasses, se feia precisament el dissabte a la Fira, que nosaltres això, perquè vos feu una idea, ens estan parlant del 8-9 de novembre. En la qual, què passava? Que moltes de les carabasses, sobretot aquestes gegants, se perdien i, clar, no arribaven a concurs. I arran d'una petició dels mateixos pagesos, se mos proposava que s'avancés la pesada, la carabassa gegant, perquè se fa malbé. I d'aquí ve, quan, des de fa 2 anys, quan és el segon any, vàrem decidir avançar la pesada aquesta a dins del mes de setembre, que és quan ja la carabassera ja deixa d'alimentar i de créixer la carabassa, en la qual ja passa una fase de conservació, però que aquestes, com que són també més aquoses i més grosses, és més bo de fer que se produeixin. Clar, i si no arriben a concurs, també és una feina que se perd pel camí. I per això vam avançar aquesta pesada de carabasses. No? I ara se celebra en el mes de setembre. Senyor Gelabert, parlem d'altra qüestió, perquè aquest pròxim divendres, 26 de setembre, vostès celebren també a Muro, en l'arxiu municipal, la primera edició de la Fira d'Emprenedoria i Ocupabilitat. És una iniciativa pionera. En què consisteix aquesta fira? Bueno, bé, nosaltres el que venim fent a nivell de municipi sempre és intentar apropar les empreses en els ciutadans, que se generin llocs d'ocupació
i que, bueno, que en el cap i la fi creem una dinàmica a nivell del teixit associatiu, a nivell d'empreses i també, com no, de la patronal hotelera. Teniu en compte que nosaltres també tenim molt de sector hoteler que el que feim, en el cap i la fi, és intentar col·laborar amb ells perquè se creïn sinergies i que la ciutadania pugui trobar llocs de feina i, evidentment, també que les empreses se puguin nutrir d'aquesta gent que necessita un lloc de feina. Estem xerrant d'una jornada, no sé si és un dematí, exactament de 9 a 14 hores, i entenc que hi haurà... Us facilita un poc aquesta trobada, no?, entre les diferents empreses, pintura de treballadors, veig que hi ha xerrades, tallers, taules rodones, i també una zona amb estants expositius, no? Exacte, sí, és un poc aquesta idea, la idea que vos deia d'intentar apropar, per dir-ho d'alguna manera, el que necessita mà d'obra i el que ofereix la mà d'obra, no? És crear aquesta sinergia. Aquesta sinergia i aquest punt de trobada, no?, entre la demanda i l'oferta. Doncs serà aquest divendres, dia 26, de 9 a 14 hores, a l'Arxiu Municipal de Muro. Senyor Rafael Gelabert, regidor, gràcies per estar amb nosaltres, que vagi tot molt bé, que sigui un èxit aquesta primera edició de la Fira i seguirem en contacte. Bon dia. Molt bé. Bon dia. Moltes gràcies a vosaltres.